persona que en la seva època es va quedar viuda. La sala d'actes a la biblioteca es va omplir de gent per escoltar les experiències de Lola Casademunt. I avui ens acompanya la senyora Lola Casademunt. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres per convidar-la. És un d'aquests exemples que tenim a Cardedeu i en el món, diria jo. Lola Casademunt va néixer a Cardedeu l'any 1931. L'any 1981 es va quedar viuda, amb 4 fills. Amb molta valentia va afrontar el repte de tirar endavant una aventura empresarial. Justament aquesta es va iniciar en un soterrani fent complements pels cabells. Del vent dels comerços més propers va passar en 2 anys a vendre a tot Espanya. Esperaves tenir aquest èxit? Us esperàveu tenir aquest èxit, arribar a Japó, a Miami, arribar per tot el món? No, la veritat és que no, almenys quan vam començar no. Ara, quan vam començar a anar a fires, que això va ser idea de la Maite, la veritat ho haig de dir, llavors això ja va fer, el resto d'Espanya ens va conèixer, vam vendre per tot Espanya, perquè a Catalunya ja més o menys ja veníem, i bueno, això va ser potser quan vam començar a expandir-nos allà una mica més. Avui, sota el lema "El nostre mercat és el món", els seus dissenys de bijuteria, moda i complements són un èxit. Durant la xerrada, Lola Casademunt va estar acompanyada de la seva família, que també es va animar a participar durant aquest talent local. Al final de tot, com sempre, el públic va tenir l'oportunitat de fer les seves preguntes a la convidada, però no van haver moltes, ja que Lola Casademunt es va explicar gairebé amb detall la seva història com a empresària. Quantes hores hi ha aquí de dissenyar, de pensar, de buscar el material?